Bona nit, gràcies per ser aquí avui. Això que acabem de sentir, aquesta meravella, és una cançó popular mallorquina que es diu Sa darrera estació, i aquests que l'han interpretat d'aquesta manera tan bella són el Toni Pastor i la Marta Elca. Ells ens acompanyen aquesta nit en aquest recital. Apareixerà també el Mingo Ràfols d'aquí uns moments. El que faran la Marta i el Toni és portar-nos a Mallorca. Intentaran construir l'atmosfera de l'illa gràcies a cançons tradicionals, també de poetes d'allà. I el Mingo Ràfols el que farà és recitar fragments d'una novel·la, Les darreres paraules, de la Carme Riera, que a més aquesta nit ens acompanya. Aquesta novel·la va ser la guanyadora de l'últim premi BBVA Sant Joan. És un premi que no sé si el coneixen, se n'han fet 37 edicions. Va néixer una mica per promoure tant la lectura com l'escriptura en català. Ha premiat autors poc coneguts i els ha catapultat, diguem-ne, i alguns d'altres absolutament ja catapultats, diguem-ne, com la Carme Riera. És un dels més ben dotats i va néixer impulsat per la Fundació Antigues Caixes Catalanes i BBVA CX. El premi ja es va presentar al setembre, la Setmana del Llibre en Català, i ara va per festivals i no han volgut perdre's el Festival Mot aquí avui a Olot. Les darreres paraules. Què són aquestes darreres paraules? Jo no sé si hi eren avui a la tarda alguns de vostès, quan conversàvem amb la Carme, hem començat a parlar una mica del personatge real en què està basada aquesta novel·la. Ella s'hi posa en la seva pell. És la pell de l'arxiduc Lluís Salvador d'Habsburg, Lorena. És una persona, potser no n'han sentit a parlar mai, jo no n'havia sentit a parlar, però en canvi a Mallorca és una persona molt coneguda. Sembla que va descobrir l'illa i s'hi va instal·lar l'any 1872. Se'n va enamorar de seguida, cosa absolutament comprensible, per altra banda. I a partir d'aleshores se la va estimar, va aprendre mallorquí, va escriure també, es va convertir en ecologista, salvava els arbres, la Carme ens ho explicava abans, va ser hippie abans dels hippies, anava així, tot i que era un aristòcrata, anava així com molt tirats, el confonien amb els criats moltes vegades. Gastava una mica més del que es podia permetre, però per sort hi havia la mare, que l'ajudava econòmicament quan feia falta. I a més, hi ha una sèrie com de misteri que si llegeixen la novel·la segur que els agradarà, perquè la seva vida privada, Carme, és una cosa que no acabem de col·locar. Per què les darreres paraules? Doncs perquè precisament això és aquesta novel·la. L'arxiduc està malalt, és a punt de morir i ho sap. No pot escriure, però sí que pot dictar les seves darreres paraules, una mena de records de la seva vida i també un intent de justificar-se. Aquestes darreres paraules són les que sentirem ara. Gràcies. Ja el sol aguaita per l'ample cel, ros com la bresca de gota mel. Damunt les planes totes florides s'embadaleixen les margarides i alçant la testa veuen claror. Qui les anima d'un tremolo? I en les diades de sol ardent, quan el cel brilla més resplendent, sembla que llencin crits d'alegria. Les margarides són flors de dia, blanques i roses com és la llum. Tenen el riure per tot perfum. Tenen un riure d'ulls de xundits, més com dormides les fosques nits. Margarides,
Margarides, margarides, margarides. Margarides, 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 margarides. Moltes gràcies. Durant tota la meva vida he tingut fama d'anar deixat, de descurar el meu aspecte, de no canviar-me de roba, de dur enganxat un macarró a la solapa o de lluir taques a la pitrera amb el mateix orgull que si fossin les condecoracions que mai vaig guanyar per mi mateix. Aquestes que apareixen en algun retrat, dels pocs que em van fer amb uniforme de gala, un dèbit del rang, igual que el grau de coronell que em van otorgar imposicions degudes al meu llinatge. De mi, ja ho saps, s'ha dit que semblava un clown, el maldestre pallasso de les bufetades, el rostre boterut i nas de patata. I no han errat gaire en la percepció. Em consta que un viatger francès que vaig rebre a Miramar m'ha descrit amb la bragueta oberta i una llauna de sardines damunt el cap, el cabell i la barba amarats d'oli que regalimava sobre la pitrera de la camisa. No creguis que me'n rebia. No gens, ni tan sols em molesta, al contrari. Ha posat una pinzellada definitivament caricaturesca al meu retrat que amb tant encomi altres han descrit, buscant circumloquis per referir-se al meu interès escadusser per la vestimenta, considerant-lo una virtut. No ho és, tret que l'orgull pertanyi a aquesta categoria. No he necessitat mai que m'acceptessin per l'aparença. Sempre he sabut qui som i per això mateix no m'ha fet falta ni la roba elegant i ben tallada, ni encara menys vestir a la moda, cosa que tant disgustava la meva mare i quasi tots els meus germans i parents. Per aquests m'importa poc, per la meva mare força. A hores d'ara pens que hauria d'haver-li evitat disgustos tan fàcils d'evitar com aquests, procurant cuidar una mica més el meu abillament.